Avui inaugurem la tercera, per tercer any consecutiu, la setmana d'activitats per celebrar el Dia Mundial de la Seguretat i Salut en el Treball, que és el dijous dia 28. La temàtica que hem escollit aquest any és I tu de gran com vols ser, una proposta saludable, i la idea és que durant aquests dies us oferim activitats per fer reflexions sobre l'envelliment saludable. De fet, és la mateixa temàtica que ha escollit l'Agència Europea de la Seguretat i Salut dels Treballadors per la seva campanya dels propers dos anys. El fet és que tots sabem, i cada vegada hi ha més preocupació, pel fet de que les persones laboralment actives, no? El personal en actiu, doncs cada vegada són més grans. No? I això a nivell de prevenció de riscos, que és una mica la nostra tasca, doncs ens preocupa perquè s'ha d'afrontar d'una determinada manera, veure doncs, si les peculiaritats de la feina que tenim ara han de canviar i s'han d'ajustar a la nostra edat que va pujant. No? En el cas de l'ICS doncs, estem en una mitjana d'edat d'entre 45 i 50, més o menys, i especialment en aquells llocs, potser no és el nostre cas, però en aquells llocs on hi ha molta mobilització de pacients i més càrrega física, doncs això no és el mateix tenir 20 anys que tenir-ne 50. No? I aquest és un tema que ha d'anar treballant. El fet és que és un tema que crec que és força apassionant per tots, perquè al final tots ens fem grans, o sigui, tinguem 20, 30, 40, o 50 o 60, tots anem afortunadament sumant anys. I per tant, el públic objectiu de la setmana som tots, no? Independentment de l'edat que tenim. Aquest any inaugurem la setmana amb una persona molt mediàtica, que és el Carles Capdevila, així està la sala, no? Que està a tope. El Carles no sé si necessita presentació, però vaja, jo presento. És periodista, és llicenciat en filosofia i és professor de comunicació a la Universitat de Barcelona. I a més, el coneixeu tots per col·laborar amb diferents programes de TV3, de ràdio, etc. I també ha sigut director fundador del diari Ara. Vale? La idea és que comencem amb humor aquesta setmana i què millor que fer-ho amb ell. Així que jo ja et vol encendre a tu. I me l'ha esperat per mi. Molt bé, gràcies. Gràcies per venir. Em fa molta il·lusió que em deixin parlar. M'han dit que tinc una hora per parlar, o sigui que, i després podreu parlar vosaltres si voleu. I si no, marxaré tranquil·lament, no hi ha cap problema. Ho he titulat això, viure amb humor, perquè és el que em demanaven. No? És a dir, que jo crec que l'humor és una de les característiques més importants de l'ésser humà, diguem, que no vol dir sempre riure, sinó que a vegades vol dir tenir una actitud ben humorada, positiva, no? És a dir, que a mi em diuen quin humor tenir quatre fills, no crec que vulgui dir que divertit, sinó vol dir que inconscient, no? A vegades, però en tot cas, o quin humor muntar un diari, no? És a dir, moltes coses que em diuen a mi no vol dir exactament l'humor, en català justament tenir humor, estar d'humor vol dir tenir moral, no? Diguem, és a dir, que, i per tant, jo sí que defenso l'actitud ben humorada, crec que és un percentatge molt alt d'això que ara busquem tots, que és la felicitat. No? I res, parlaré una horeta, us faig una prèvia, jo tot el que diré aquesta hora m'ho crec tot, però és una visió optimista de la vida, soc un tio optimista, jo això ho tinc, jo soc optimista, soc tan optimista que tinc quatre fills i estic content, tinc dos adolescents i estic content, algunes estones no, però hi ha moments, sobretot quan no hi són, que penso que està bé tenir-los i soc tan optimista que vaig muntar un diari fa 5 anys i mig quan tothom deia que era impossible i mira, funciona. I soc tan optimista que fa 8 mesos que tinc un càncer i aquí estic i vaig decidir que me'n sortiria i de moment me n'estic sortint i no sé si me'n sortiré gràcies a l'optimisme, però en tot cas l'optimisme m'ajuda a viure millor. No? Per tant, és una cosa que per mi l'optimisme sempre és recomanable i com amb mal dades, que és el meu cas ara, doncs és imprescindible. És a dir, crec que és una cosa que no hi ha dubte. No? Jo per saber... I en canvi és molt complicat ser optimista, en general, eh? I vosaltres, imagina't, no? Esteu aquí parlant de com envellir, no? Us he d'ensenyar a envellir de forma saludable, i us veig estupendes a totes, i els
tres o quatre homes també. Però vull dir que... però sou pocs i no m'hi he fixat tant, és veritat que no... no... Això té el meu cos, quan és un xec símbol sempre hi ha dones a les meves xerrades i és per el meu cos, vull dir, no té res a veure amb el tema ni amb el contingut, és cascut el cos que té, m'ha tocat aquest a mi. No? I en tot cas, jo penso que és imprescindible buscar això, però que és molt difícil, és un moment en què és molt difícil ser optimista. Hi ha molts motius per no ser-ho. No? A mi em va impressionar molt, jo vaig entrevistar el Zygmunt Bauman, no? Que és aquest gran sociòleg, l'he entrevistat dues vegades, i em va dir una cosa que a mi em va emocionar molt, fa tres anys o així, em va dir, estem vivint un interregne, tot això que ens passa, la incomoditat que vivim ara, no? Aquesta incomoditat de saber que hi ha tants casos de corrupció, que la incomoditat que teniu vosaltres a la feina, que la gent es queixa, protesta, tothom està enfadat, o sigui, tot això té a veure amb que estem en un interregne vol dir una cosa que passa cada 400 anys, i no és una crisi, és una cosa que s'ha de canviar tot. És a dir, els pròxims anys hem de canviar la democràcia, hem de canviar i recuperar la democràcia, perquè no estem exactament en una democràcia. A Europa s'hi manen uns senyors amagats en uns despatxos que no sabem qui són, diem, no, això no és una democràcia. No? Hem de recuperar la confiança en el sistema, que no la tenim, perquè a més a més el sistema no funciona, hem de reinventar un capitalisme que no sigui tan salvatge i que no creï tanta desigualtat, o un sistema, que el que sigui, no? Hem de canviar l'educació, hem de canviar el món de la salut, és a dir, tot això està canviant radicalment i per tant és molt lògic que estem en un interregne i tenim l'oportunitat d'inventar-nos-ho tot. Jo que sóc un tio optimista vaig sortir del Bauman emocionat i vaig estar un temps dient sóc en un interregne, és l'hòstia, per tant jo ara us podria felicitar i us dic felicitats, el vostre envelliment aquest saludable, a més us enganxa en un interregne, és a dir, el moment en què... us queden 10 anys o 15 laborals i en aquests 10 o 15 anys haureu de canviar-ho tot. És a dir, haureu de canviar la manera que treballeu, haureu de reinventar el sistema, o sigui que esteu d'enhorabona. No? I ho anava dient pel món. Eh? I després el Albert Sánchez Pinyol, que és amic meu i és un escriptor cèlebre, però és un tio bastant cínic i bastant bèstia, em va dir un dia, tu ets idiota. Tots aquests que aneu pel món orgullosos, estem en un interregne, vivim un moment històric, dius, nota que no heu llegit història, no heu llegit història, perquè el pitjor del món és viure un interregne. Un interregne sempre va acompanyat, em va dir, de mort, dolor i destrucció. Dic, sí que anem bé, no? És a dir, que les èpoques de grans canvis, sempre hi ha hagut guerres, per això en aquest nostre interregne tenim el drama dels refugiats, tenim el terrorisme, tenim aquesta desigualtat creixent, veiem créixer la pobresa infantil a Catalunya, o sigui, al nostre país, al costat de casa, veiem nens que només dinen a l'escola, si tenen una beca menjador, és a dir, tot això tan salvatge té a veure amb que estem en un interregne. I per tant, la veig sentir Pinyol té raó i em va dir que hi ha una maledicció xinesa que tu el teu pitjor enemic tu li dius ojalà visquis moments històrics, o sigui, perquè és el pitjor. Per tant, retiro el que us he dit fa un moment i us planyo, us acompanyo en el sentiment, o sigui, els vostres últims anys laborals en què heu d'envellir saludablement esteu, sereu uns pringats perquè esteu en un interregne rodejat de mort, dolor i destrucció. I al vespre al lavabo, que és on decideixo les coses més importants, no? Com tothom, no? Suposo, em vaig mirar al mirall i vaig dir què foto, no? O sigui, em crec que va humanir, m'aixeco el mateix que amb un interregne, vaig reinventar-me el món, o em deprimeixo i dic m'ha tocat un interregne, sóc un pringat, mort, dolor i destrucció m'acompanyen i per tant em rendeixo, no? I vaig decidir que seria més optimista que mai, perquè vaig intuir, jo no he viscut cap interregne, és el primer que visc, no? Perquè l'anterior és fa 400 anys, però en tot cas vaig pensar, vaig deduir, amb un interregne suposo que el pessimista pringa segur, i l'optimista segurament també, però té opcions de sortir-se, no? És a dir que... I això ho vaig veure amb l'Ara, no? Amb l'Ara, quan el vam fundar, ens vam fotre amb un embolic gran, no? I era un projecte que ens venia gros i no en sabíem molt i de cop va començar a créixer. Jo, quan portava un any, volia plegar, era insuportable, portava 14 hores al dia treballant, no havia descansat ni un cap de setmana, no anava molt bé, tenia molts enemics, la competència no era molt amable, diguem, bàsicament disparava cada dia contra nosaltres, no? I estan molt cansats, jo vaig parlar amb la redacció tothom estava rendit i jo els vaig dir, dic, mireu, jo això ho veig com que ens hem ficat en una barqueta, ens hem equivocat, tenia un director boig que va fundar un diari en un moment terrible, perquè a més vam néixer el 2010 i ens pensàvem que la crisi s'estava acabant i començava, diguem, no? Per tant, jo dic, estem en una barqueta, som quatre pringats, en remant, s'ha fet de nit, hi ha una tempesta i aquí al costat hi ha uns barcos enfadats perquè nosaltres hem sortit que van disparant. I per tant, jo de vosaltres crec que no és el moment per desanimar-se. Jo remaria i aniria tirant, i no pensaria gaire. No? És a dir, que jo crec que, dic, perquè si et desanimes, ja estàs. En canvi, jo remaria, no pensaria res, m'animaria, diria, i quan arribem a port, algun port, i faci sol, i aquests deixin de disparar i tot, després parlem-ne.
perquè la gent es vols dir que hem fet bé, dic, és que no hi ha moment, ara no hi ha temps. Dic, ara remeu, per favor, remeu, sisplau, és que estan disparant, és que és de nit, és que hi ha tempesta. Jo crec que estem en aquest moment en què trobo que, justament, tot i que tenim motius, jo parlo molt amb mestres que diuen, no, és que és un moment fatal, estic desanimat, dic, tenim motius, però no us ho permeto, és a dir, justament, no ens podem desanimar, és el pitjor moment per desanimar-te, és el moment que has d'estar més animat. Jo tinc una amiga mestra que em deia fa 2 anys, m'han ampliat la ràtio, estic cansada, m'han retallat, ara no té 25 nens, tinc 27, jo aquest curs no podré, dic, escolta, jo dic, no, jo dic, pavila, perquè si en tens 2 més, has d'estar més animada, dic, o sigui, dic, tens 2 nens més i arribes allà desanimada i tu aixeca't al matí i fota't una mica de jalea real o qualsevol cosa, però... justament tenir 27 nens no és un motiu per desanimar-te, és un motiu per animar-te. Perquè dic, a més, que és la cosa que jo crec més important, aquests 2 nens no tenen cap culpa. I tu treballes per aquests 2 nens, no treballes per, treballes per la Generalitat, però treballes sobretot per aquests 2 nens que han afegit al teu grup. Per tant, aquests 2 no tenen cap culpa. O sigui que, pavila, desperta't i anima't. No? I crec que és el primer missatge que us volia donar. Tot i que estiguem en un interregne, o gràcies a que estem en un interregne, jo ho he vist com una oportunitat en la qual, primer, jo veig en positiu que ens podem inventar un nou món, perquè aquest no funciona. Aquest no funciona, és a dir, que a mi, si em diguessin, has d'inventar un nou món amb un que m'agrada, però aquest no m'agrada. Per tant, a mi em sembla lògic i em sembla fantàstic inventar-lo. No? La segona cosa que us volia comentar, fet aquesta prèvia, és que el món actual no té cap sentit. I el món laboral no té cap sentit. No us vull deprimir molt a vosaltres, perquè segur que teniu 3 reunions aquesta tarda i uns excels per passar net, però el món actual no té cap sentit. És un món que no té cap sentit. Jo, als 49 anys, o sigui, fa un any, abans que em diagnostiquessin el càncer, tot i que tinc una carrera i em pensava que era un tio llest, jo treballava 14 hores al dia, no descansava mai, estava estressat, feia com 15 quilos més que ara, i la meva vida sana consistia en que els dilluns, dimecres i divendres, en lloc de dinar, agafava un taxi de la feina al gimnàs, em vestia, i estava 1 hora caminant sobre una cinta que no portava enlloc, em dutxava i tornava a agafar un taxi cap a la feina. I em pensava que feia vida sana. I estava orgullós de mi, eh? Pensava, hosti... Tornava a la feina i dic, estic bé, avui he caminat. Vaig necessitar un càncer d'estadi 3 i una colostomia, tot el que m'han fet aquests 8 mesos, per dir, això no va bé. I ara m'he deixat el gimnàs, m'estalvio el taxi, i camino al carrer de les Aigües, camino llocs saludables, amb amics, ens abracem, a vegades abracem arbres i tot, és una cosa curiosa. Em van dir un dia que ho fes i està bé. Els arbres no protesten, normalment es deixen i els metges, com els que esteu aquí ara o al vídeo, doncs et diuen mal no et farà, no s'ho creuen, però diuen mal no et farà. Diuen, si mal no em farà, bueno, depèn, si agafes una branca, a vegades fa mal, però és depèn d'on abracis. Vull dir que, en tot cas, fixeu-vos que jo... que a mi m'ha calgut un susto brutal, diguem, una amenaça i un percentatge d'estadística molt baix de supervivència perquè em posés a fer vida sana, eh? És a dir, als 49 anys. Per tant, el primer missatge és aquest, que el món no funciona, entre altres coses, perquè nosaltres no funcionem. És a dir, que el món no funciona, però nosaltres tampoc. Jo per això avui us parlaré intentaré parlar-vos de què podem fer nosaltres, perquè el món s'arregla, jo crec, des de baix, cadascú arregla la seva vida, després l'altre veurem com va, no? Però el món no té cap sentit en aquests moments, no té cap sentit. És un món que, és a dir, tu vas a Viladrau, demanes una aigua i et donen Solan de Cabres, de Segòvia. Vas a Segòvia, demanes una aigua i et donen aigua de Viladrau. Això passa, no? Podeu comprovar-ho, eh? I això m'ha passat. I per què això? Per què? Això té un sentit fals, però té un sentit, que el departament de màrqueting de Solan de Cabres diu que el mercat català no són molt potents, per tant fan ofertes molt bones, perquè el màrqueting és una cosa que no té sentit, tampoc. Perquè al marge del cost, diuen, com que volem penetrar en aquest mercat, aquí ho fem a meitat de preu. Súper de Viladrau, li surt més barata l'aigua de Solet de Cabres. I després a Viladrau diu, ah sí, doncs mira, jo em vaig a Segòvia ara i faig una mega oferta als súpers de Segòvia per entrar allà. I entremig que tenim uns pobres camioners que s'aixequen al matí amb un tràiler d'aigua de Viladrau cap a Segòvia. I a mig camí es creuen amb un altre tràiler de Segòvia que va cap a Viladrau carregat d'aigua. Es toquen la bocina i diuen, què tal, mira, aquí estem... Entre mig no veuen els seus fills, fan moltes hores, cobren poc, destrossen el planeta, obliguen a fer més carreteres, contaminen, hem de fer més carreteres perquè portin portant aigua i tot. Quan l'aigua, per si algú no ho sabia, surt de l'aixeta. Hi ha una cosa que es diu aixeta, que tu l'obres i surt aigua. De veritat, eh? Proveu a casa i surt aigua.
però ara estem en aquesta cosa, no, no, jo la vull d'aquí, jo la vull d'allà, no és com la llibertat de no sé què, la llibertat de mercat, però això passa. Ara ha baixat una mica, a l'època de la bonança, i amb això de Ryanair, i tot, jo tenia amics que deien el dissabte, vaig a dinar a París. Dic, sí, vas a dinar, sí, sí. És que val 12 euros anar i tornar, saps? Jo dic, això no té cap sentit, no té cap sentit. No val 12 euros, això val, aixecar un avió és l'hòstia de car, contamines molt, val 12 euros perquè Ryanair vol ara competir i vol que tanqui una companyia rival, és a dir, és un món en què no té cap sentit, no s'aguanta per enlloc. I no, jo els deia, no pots anar a dinar a París, em sembla una frivolitat, o sigui, no pots, o sigui, encara que puguem, encara que puguis pagar 12 euros, no compensa l'esforç o que estem contaminant per anar a dinar a París, és una frivolitat lamentable. Està bé, jo m'agrada anar a París, però dic, fes una cosa que sigui raonable, vés a passar uns dies, i calcula que les coses tinguin proporció i tinguin sentit. I no entenen, no? I això ho estem fent amb tot, és a dir, havien desaparegut els accidents de trànsit, havien baixat i ara han tornat a pujar perquè estem fent WhatsApp mentre conduïm. Fem WhatsApp mentre conduïm. Jo n'he fet, vull dir que no estic criticant-vos a vosaltres, m'estic criticant a mi. Jo, de cop em sembla que he de contestar un WhatsApp. I de cop estic a l'autopista i que estic contestant un WhatsApp, però estic boig. És a dir, tinc tot el sistema sanitari català intentant salvar-me la vida i... Saps que soc una ruïna en aquests moments, tota la meva quimio, ràdio, operacions, jo soc una ruïna en aquests moments per la seguretat social i a la que m'estic sortint me'n vaig a l'autopista a contestar un WhatsApp, però si estem sonats... I per tant el primer que hem de fer jo crec que és intentar entendre que el món ha de recuperar el sentit. I el sentit només el recuperem nosaltres, eh? El recuperem nosaltres. Parant el mòbil, quan conduïm, caminant a la muntanya, és a dir, consumint productes de proximitat, és a dir, nosaltres podem fer molt perquè el món tingui sentit, molt. Jo crec que la primera cosa és que ens hem de queixar una mica menys i hem de fer que el món tingui sentit. El món laboral, que és el que ens reuneix, hem parat aquí, no té cap sentit. El 50% de les feines no tenen sentit. El 50%, eh? Hi ha estudis que diuen el 50% de les feines són això. Construir carreteres, perquè si no féssim aquestes tonteries no caldria construir, especular amb coses, enviar coses a llocs que no calen, és a dir, tornar coses que s'han enviat a llocs que no calia i que no s'han consumit, és a dir, no té cap sentit. El 50%. Entre un 60% i un 70% de la gent està malament a la feina. Està malament a la feina. Per què? Perquè moltes feines no tenen sentit. Hi ha un capítol de Friends que passa això, que un tio arriba a li demanen què fa la feina i no ho sap. Jo no ho sé. I es veu un flashback, ell va estar allà, fa reunions, va fent un Excel, va passant unes dades de l'altre, i dius que no ho sé, no ho sé. I jo conec gent que els dius, què fas tu exactament? I no ho saben. Perquè les feines, no l'X, que l'X funciona de meravella, però les altres, les que no són l'X... No, això va com una seda, però les altres estan... Cada vegada hi ha més reunions, a més és un país que no sabem reunir-nos, són reunions llargues, de molta gent, anem enviant mails de 15 persones, no saps mai per què t'ho envien, allò allà, saps? Es posen oc, però no llegeixes res, perquè allò és impossible, es va fent una cua allà llarga, no? Quan hi ha un problema fem una comissió que ho estudi, que vol dir, no ho resoldrem pas, eh? O sigui... No fos cas que ho resolguéssim, eh? No, anem a fer una comissió que ho estudi, que vol dir, bé, perdrem un any aquí i farem 15 reunions més, no? És insuportable. Jo vaig fer un article contra les reunions i tothom va escriure, és veritat, però tothom continua reunit. Tothom continua reunit. M'ha escrit de països que les reunions les fan a peu dret, limitades, jo ara ho he dit, jo ara dic, només faig, des de fa 15 dies, des d'aquest article, dic, només faig reunions a peu dret. És collonut, vaig anar ara al diari, quan hi vaig, o sigui, diuen, ens volem reunir amb tu, dic, a peu dret. I hosti, es posen tensos, dic, sí, sí. I a peu dret em vaig movent una mica, dic, va, que digues, perquè notin que no tenim tot el dia. Perquè quan veus 7 persones que s'asseuen, n'hi ha 3 que n'hi apunten, què fots a la reunió si n'hi apuntes? Almenys treu una llibreta, hòstia, és que al final estem aquí... Sempre tens públic a les reunions allà, no? I després, ara circulem un e-mail i demà hi ha una altra reunió perquè has hagut de fer feina, però com que has tingut 3 reunions més no has pogut fer. És a dir, això és el món que està passant en aquests moments, no? I l'altra cosa que passa, que és més greu, és que moltes feines en aquests moments no tenen sentit, no perquè nosaltres ens equivoquem això, sinó perquè està deliberadament fet perquè no tingui sentit. Part dels problemes psiquiàtrics que hi ha, i psicològics, d'ansietat, de gent que està malament a la feina, tenen a veure, fixeu-vos, en un moment en què treballem menys i amb més qualitat, estem pitjor que el meu pare. El meu pare era fuster, treballava 14 hores al dia de fuster, però era un tio feliç. Perquè un fuster com el meu pare, que l'adoro, que és artesà, té 81 anys i encara està viu, gràcies a la Vall d'Hebron, que el van salvar d'un infart fa un any. Ens passem el dia a la Vall d'Hebron, nosaltres a casa, ara estem tot el dia allà. Com que ens van curant, anem tornant.
Doncs el meu pare, que està viu i feliç i tot, és un tio que ha treballat tota la vida, des dels 12 anys de fuster, doncs el tio més feliç del món perquè un fuster sabia què feia. Als 12 anys feia caixes de morts, la seva primera feina, feia caixes de morts. El meu avi feia caixes de morts, no hi havia funeràries, llavors, i per tant s'aixecava i deia a sa mora que anava allà, prenia la mida i feia la caixa. Saps què fas? Què has fet avui? Has enterrat un senyor, és a dir, has fet la caixa i l'has deixat. És a dir, un fuster acaba el dia i sap què ha fet. Molts de nosaltres no sabem què ha fet. Imagineu els pobres directors d'oficina de les caixes, no? El meu pare volia que jo fos director d'oficina d'hostalets, em va dir, escolta, tu has d'estudiar econòmiques, el director d'oficina diu, és una feina ben pagada, respectable i per tota la vida. I fa poc li vaig dir, sort que no et vaig fer cas, perquè respectable no, i per tota la vida tampoc, els empreses jubilat a tots, pobra gent, no? En aquests moments, no es pot, no, jo ho he intentat publicar i no es pot, però hi ha hagut molts suïcidis de directors d'oficina, suïcidis, eh? I gent deprimida, i gent, saps? Perquè un director de l'oficina d'un banc fa 30 anys, o fa 40 anys, quan hi era un nen a hostalets, era una persona respectable. Que anava allà i tu anaves allà i deies, hola, soc del futbol, faràs el pòster, i podia decidir que pagava el pòster del futbol. Per l'obra social era el poble, jo ajudo al futbol. Venia una senyora, hola, vull fer un crèdit, què cobres tu? 300 al mes, què vols? 400 al mes? I deia, no. Si tu cobres 300 al mes no et puc deixar que paguis 400 al mes, això és lògic. Doncs fa 10 anys o sí, van començar a dir-los, tu dona-los hipoteques. Sí, sí. És que vol 800, vol pagar 800 al mes i cobres 600 al mes, tu dona-li. Dona-li. Col·loca-li aquest producte, sense saber si és bo o no, digue-li que això. I de cop aquesta gent, a vegades sabent-ho, a vegades no, a vegades pressionats per un plus, a vegades per culpa d'una, de que si no els fotien fora, no sé què. Tot. Jo les caixes d'Osona, que són les que controlava jo, van agafar i si eres del poble et treien, et canviaven d'oficina, deien no volem que estiguis massa implicat. És a dir, volem que vagi a un altre poble i que li col·loquis preferents a una persona sense patir. I no s'estic acusant de res, pobres, perquè la majoria estan deprimits i prejubilats, eh? Dic, perquè no ho saben ells que feien. Alguns ho podien haver fet millor, altres pitjor. Però en tot cas, fixeu-vos que era una feina que tenia sentit, tu eres el director de l'oficina, decidies coses, ara tot és la central, el no sé què. Estem prenent poder a la gent. El món laboral funciona de manera que és que tu no et puguis decidir gaire. I et posem un altre departament i un altre, i que hi hagi tensió entre vosaltres. I per això la gent no fa bé les feines. Jo quan era petit anaves a una botiga, a les 9 menys 5, estaven tancant la persiana i el que et veien l'obrien. No, no estava tancant, no, perquè un botiguer vol vendre. Jo que sempre vaig tard, ara ha canviat una mica, però a l'època de la bonança, jo sempre vaig tard, a vegades anaves al súper, arribava a casa a les 9 menys 5, veia la persiana allà, anava per entrar i me la tancaven a baix. Estem tancant, i dic, hola, no et dediques a vendre, tu, si sóc un client. Són les 9 menys 5. No, ja no deixem entrar ningú. Bueno, per què no deixem entrar ningú? Ho has decidit tu. Perquè aquell tio volia plegar a les 9, com que cobrava una merda i estava allà maltractat i controlat, perquè ets un caixer que no et deixen ni fer res, no pots fer res, has de donar el canvi que et diu allà, has de posar cada vegada els... És a dir, li prenem confiança a la gent, li diem no confiem en tu, et vigilem, i després que et convertim en una persona que quan la seva feina no té sentit, diu, jo estic venent, ve un client, li tanco la porta. Que és absurd. Però què passa amb això? Que això és terrible. Que això ho diu molt bé el Richard Sennett, no? El Richard Sennett és un sociòleg americà que he entrevistat en el penúltim llibre que vaig fer i que l'he conegut i que té un llibre que es diu L'artesano, no? I ell diu, què ha passat amb la pèrdua dels artesans? Que hem perdut el sentit del treball? I ell diu, l'artesà no cal que el reivindiquem, o sigui, ja està bé, però no és que haguem de tornar a fer cistells a mà i a fer bima, no sé què. Diu, al revés, diu, els metges, els administratius, les infermeres, els periodistes, qualsevol persona ha de ser un artesà. I què vol dir un artesà? Que m'encanta això del Sena. Diu, un artesà és una persona que fa les coses ben fetes pel gust de fer-les ben fetes. I sabeu què diu el Sena? Diu, i les passa? Que dormen bé. Que per cert és el principal indicador de salut. Eh? Si dorms bé, tens salut. I si no dorms bé, no. Jo tothom que he conegut que té problemes, no dorm. Jo, per desgràcia, he tingut els meus equips de feina, perquè els periodistes estem tots xalats, no? Doncs he tingut gent fins i tot amb ingressats, amb temes psiquiàtrics, i això, i sempre és bé que ha començat per no dormir. És a dir, els problemes comencen quan no dorms. Quan no dorms comencen els problemes. Tot es fa més gros, doncs per tant... Jo, gent que he vist que això, sempre al final discursos portava uns mesos que no dormia. Jo dormia 2 hores, 3, em despertava 30. Per què no dormim bé? Perquè no hem acabat el dia bé.
El meu pare, sort que ens vam fer periodistes tots i va haver de tancar el negoci perquè estaria arruïnat en aquests moments, perquè un artesà és una ruïna. Però que fas les coses ben fetes pel gust de fer-les ben fetes, no surt a compte. I el meu pare m'havia discutit amb ell. Ell arreglava qualsevol cosa. Venia una senyora amb una cadira i ell l'arreglava. Comptaves l'estona que havia estat i dius, no, pare, és que surt més a compte, nova, que comprar. I ell deia, pues que això no té sentit. Tenia raó, eh? Jo m'havia fotut molt del meu pare. Dius que no té sentit? Com vols que tingui sentit fer-ne una de nova si podem arreglar aquesta? El que passa és que tu sumaves dues hores, no sé què i tot, i què? Una cadira val molt menys que el que està dues hores un fuster per una cadira. I deia, pues que jo soc fuster, jo arreglo cadires. I després la meva cosina, que era la que portava els comptes, deia, bueno, com que ha estat dues hores, la seguretat social i això, hem de cobrar 23 euros per arreglar la cadira. I ell deia, com vols cobrar 23 euros en aquesta dona? I ell prova el preu cop d'ull, posa ni 3. I la meva cosina deia, però és que hem pagat la seguretat social, has estat dues hores, diu, bueno, però jo que dues hores, però soc el fuster. El meu pare venia un tio el dissabte a la tarda i deia, se m'ha espatllat la persiana. I nosaltres dèiem, bueno, és dissabte a la tarda, i ell diu, però se li ha espatllat la persiana. Soc fuster, aquest senyor no té llum a casa. I anava. Un pringat absolut, vull dir, i feliç. Perquè s'aixeca el vespre, se m'ha dormit el vespre, què he fet avui? He arreglat una persiana. Ha vingut un senyor, la persiana no anava i l'ha arreglat. I ara això, el sistema, ni podem dir neoliberal, capitalista, però molt part del sistema en general organitzatiu, també de l'administració i això, ens ha anat traient capacitat, implicació, ens ha anat controlant, ens desconfiant de nosaltres, no sabem ben bé què fem i després som pitjors. Perquè després ens agafa el punt de dir, ah, doncs són les 5, me'n vaig. L'administració, no l'ICS, però l'administració, per exemple, d'altres temes, vaig moderar una taula del tercer sector per temes de pobresa infantil. Un dels problemes que tenen és que tu vols ajudar un nen pobre i aquest nen està trossejat. Saps? Si vols que dini, has de parlar amb ensenyament, però si vols que esmorzi, amb benestar social, és a dir, si vols que, saps, si té un problema, has de parlar amb sanitat, és a dir, i entremig, aquell nen no s'arregla, diguem, és a dir, s'allarga un any. Estan desesperats per l'administració, per no sé què, també per persones concretes, eh? Diuen, al final, si el funcionari és bo, s'arregla, eh? Però si el tio vol, s'ha creuat aquell dia, et diu, no és meu, això. I vaig dir fa poc a la Neus Montero, vaig trobar l'endemà d'això, vaig dir, escolta, feu ja la conselleria dels nens. No podem tenir trossejat un nen. És a dir, és que no té sentit. És que si creix la pobresa infantil, no pot ser que creixi la pobresa infantil i que per atendre un nen pobre necessitis 4 departaments, perquè ja es veu que això no hi ha temps, no hi arribes a temps. I un any d'un nen és molt important. Aleshores, què hem de fer? Doncs arreglar-ho, això. I la primera cosa que podem fer és cadascú des de la seva feina, és a dir, intentar ser artesans. Jo no us vinc a dir que treballeu més, us vinc a dir que treballeu millor. És a dir, que aquests 15 anys us queden, els que teniu 50 com jo, els 20, els 20, els 10, els 5, aquests anys, intenteu treballar millor, sereu més feliços. Fixeu-vos una cosa que passa molt curiosa, que funciona millor en aquests moments la Catalunya amateur que la professional. La Catalunya amateur són els voluntaris. Els voluntaris funcionen bé perquè són artesans. Els de les rampes són uns pobres pringats, pares pringadíssims quan a la reunió equivocada, aquell dia renovació de la Junta, no saben dir que no i surten vicepresidents. No? És un desastre. Això tu vas a la reunió de l'AMPA i diuen avui toca renovar la Junta. Penses, merda, m'he equivocat de reunió. No? I estàs a la segona fila i et van mirant i de cop només que baixes el cap i ets vicepresident. Però aquesta gent són feliços perquè fan coses. I un voluntari és un artesà. Un voluntari no acaba fins que no està fet allò. I fixeu-vos que hi ha voluntaris de tot arreu, és a dir, hi ha teatre amateur, corals, esplais, i tot això funciona. Hi ha hagut crisi i no ha deixat de funcionar mai. I a vegades hi ha gent que la feina fa el mínim i ha d'estar allà fins a les 2 de la nit perquè allò s'ho sent seu. I a més, en el voluntariat la gent té una visió global. O sigui, tu ets el tio de la comissió de festes de no sé què i penses que hi hagi que plourà, que hi hagi tendal, que no sé què, les begudes, les entrades, la seguretat, i en canvi les feines agafem un tros. I a vegades sabem que allò altre, que això no anirà bé, però diem, és de l'altre departament. Això no sortirà bé, però és dels altres. No? En canvi, a l'AMPA no dius, és de l'altre. Penses, no, no, és que com que vinen els pares aquí, i ja, si no hi ha Coca-Cola, no hi ha Coca-Cola. No veuran, saps, a la festa que fem el dissabte. Per tant, fixeu-vos que a mi és una cosa que em serveix d'exemple. No? La Catalunya voluntària funciona millor que l'amateur. Ai, perdó, la Catalunya amateur funciona millor que la professional. Les corals són fantàstiques, no han deixat mai de funcionar. Corals infantils, cada cap de setmana, per tot arreu. L'única coral professional que teníem la portava el Millet, l'Orfeo Català. Mireu com va acabar. És a dir, sí, sí.
el Millet, que és un crac, perquè un home que va estafar els sogres, els consogres, perdona, és a dir, un home que fa la boda i els hi cobren els consogres i ell no ho paga, és un heroi nacional, és a dir, és un tio que... És molt admirable ja robar els teus consogres amb la boda del fill, és una mira. Però doncs també robava els pobres nens, els nens de l'Orfeo Català, no els hi donaven ni l'entrepà, és a dir, cobraven molt pels concerts i els nens de la coral els hi feien portar l'entrepà i tot, és a dir, la coral, qualsevol coral de Catalunya, de voluntaris, els portes tot el cap de setmana amunt i avall, jo em passo el dia fent cantates i això, però almenys els hi donen l'entrepà. Doncs ells no els hi donaven l'entrepà i cobraven molt per aquests concerts. No? La Catalunya professional no ens funciona tant com la Catalunya amateur. Què hem de fer? Jo crec que hem de portar els valors de la Catalunya amateur a la que professional. És a dir, els valors de la Catalunya amateur, que vol dir fer les coses ben fetes, però gust de fer-les ben fetes, a la professional. I us asseguro, això passa, que la gent que treballa bé és més feliç que la gent que no treballa bé. Ara això és incòmode. Per què? Perquè has de plantar cara, has de desafiar, molestes. Està ple, a mi em passa, està ple de... Jo la paraula que em diuen més és no t'hi fiquis. Jo vaig a un lloc i... Com és que passa això? I com és que no sé què? No t'hi fiquis, no t'hi fiquis. A mi quan em diu no t'hi fiquis, m'hi fico, clar, perquè penso... Per mi no hi ha un missatge més clar quan em diu no t'hi fiquis, dic, vale, ja m'hi fico, ja entenc que teniu, voleu amagar alguna cosa, perquè clar, tu t'hi fiques i descobreixes alguna cosa que no funciona. En general passa al món. Això no és d'un altre, és d'un altre, no t'hi fiquis. Jo sempre dic, fica-t'hi, fica-t'hi. A la gent del tercer sector, l'altre dia els deia, sisplau, no demaneu permís, no demaneu permís, salteu-vos-ho. A mi m'agrada molt, els voluntaris de poble, m'encanta, el meu pare, li hem fet un homenatge ara, estava 10 entitats del poble, el meu pare no ha demanat mai permís per res. Primer ho feia, després anava a l'Ajuntament, deia, hem fet això, i ja està, firmeu, poseu aquí el permís. Si demanes permís no te'l donen. És que demanar permís és un error, si demanes permís, aquest altre sector, és que anem a parlar amb benestar social, no ens diuen que no ens hi fiquem, que no sé què. Feu-ho, i quan ho hagueu fet, demaneu permís. Meu pare no hi havia cavalcada de Reis al poble, ell és un fuster, va fer les carrosses, va muntar una comissió i de cop a l'Ajuntament va dir, hi ha unes carrosses fetes, aquest any farem cavalcada. Firma. No, si demanes permís et diuen, no, aquest any no, esperem d'aquí 2 anys. Escolti, si demanes permís sempre tot és llarg. Si ho fas, és possible. Per això els voluntaris són gent optimista, la gent que diu, els voluntaris com és que són optimistes? Perquè saben que és possible. Saben que és possible. No hi ha cavalcada, tu t'hi poses, una persona, dues, i hi ha cavalcada. Jo tinc una amiga que és mestra, la Pilar, que està en una escola d'aquestes d'alta complexitat a Barcelona i és una mestra artesana i està desesperada, pobra, està molt cansada. Perquè em diu, soc una mestra artesana d'una escola amb un 98% d'immigrants, que això vol dir una alta complexitat, eh? I els immigrants són meravellosos tots, però clar, hi ha molta rotació, molts idiomes, moltes... I ella diu, què faig jo? Doncs diu, jo, clar, diu, jo tinc un nen de 7 anys meravellós, amb els ulls que li brillen, que vol aprendre molt, que és un tio un crac, però veig que aquest nen no menja i per tant m'ocupo de que mengi. Després 2 dies no ve a casa, què faig? Denuncio els Mossos que li prendran la custòdia? No, me'n vaig a casa seva i veig que no té pare. Bueno, i després parlo amb la mare i la mare no té feina. Què faig? Faig uns cartells i busco feina per la mare. Ell és mestre i està fent cartells, busca feina per la mare. Li troba feina a la mare, diu que li troba feina a la mare té uns ingressos, s'estabilitza la família, el nen ve a escola i el nen aprèn. Està rendida. Diu, és que a més em diuen, no t'hi fiquis, no t'hi fiquis, això no és teu. Diu, però és que el nen és meu. Jo no sóc la professora de mates. No és un professor de mates de 9 a 10 del matí d'aquest nen. Un professor és una persona que ve un nen de 7 anys, aquest nen és teu. Aquest nen no menja, és un problema teu. Perquè si ensenyes mates però no ha menjat, no les entendrà. Si no es vacuna, es morirà. Ensenyes mates a un cadàver. No, ensenyes mates a un nen que està d'estar viu. Per tant, si no es vacuna, és un problema teu. I per mi aquesta és la societat que a mi m'agrada. I la dorm... Felicíssima, està rendida, de fet 10 hores, vull dir que dorm feliç, feliç, perquè a més aconsegueix això, aconsegueix que el nen de 7 anys mengi, es vacuni, la mare treballi i tot això, i se sent, se m'adormi i diu, soc una mestra artesana, és a dir, ha vingut un nen a la meva classe i aquest nen estudiarà una carrera. Què he hagut de fer? Ensenyar-li mateix? No, no. He hagut d'anar a casa seva, buscar feina per la mare, anar per la benestar social, aconseguir una beca menjador i tot això. Ara a Nova York, a Harlem, a llocs així, estan creant una cosa que es diuen community schools, que a mi m'encanta, que són escoles, que és el centre de la vida, dels barris més problemàtics, a l'escola i posen la infermera a vacunar. Oh, això no és d'ensenyament, això és de salut. Bueno, és que hi ha un nen aquí que no està vacunat. És molt complicat que vacunar aquest nen, no té família, no sé què, en canvi si posem l'infermera aquí i el vacuna, doncs el vacuna. Assistent social a l'escola, diuen l'escola és el centre, l'escola és el centre. A l'escola venen nens, no? Doncs aquests nens l'escola els ha d'ensenyar i per ensenyar els ha d'intentar que mengin, es vacunin,
que els seus pares tinguin feina, que no els peguin, que no els violin, és a dir, ensenyar és tot això, no és fer mates. Doncs això en general passa al món. I per tant, un altre missatge que us volia donar és que entengueu des de la vostra feina que vosaltres participeu d'un món trossejat que no té sentit. El vostre no té sentit. Jo el pateixo fa 8 mesos, amb carinyo, sóc un tio molt ben tractat i m'esteu curant, però jo tinc un oncòleg, un radiòleg, un psicooncòleg, tinc molta gent, i hi ha moments que ningú mateix. No és culpa d'ells, tots són encantadors i a mi em tracten bé, perfecte, no tinc cap queixa. Però hi ha un moment que a mi m'estaven fent ràdio, quimio, tenia una infecció, i la radiòloga em va dir, això no és de la ràdio, segur. I l'oncòleg em va dir, això no és de la quimio, segur. I dic, i a part de que no sigui vostre, qui ho arreglarà això? És a dir, sort de les infermeres. És a dir, jo sóc superfan de la infermeria, per dir-ho així, perquè també hi ha alguns homes que bàsicament són infermeres, perquè són les úniques que toquen els temes reals. És a dir, que anaves allà i almenys et treuen una pomada per la infecció, saps? Vull dir que no, deien, no és meu. Deien, saps? No, jo sóc fan incondicional de les infermeres perquè estan allà. Els metges també, però estan mirant l'ordinador, perquè ara han de mirar tot l'ordinador, els hi han posat l'ordinador, totes les proves estan a l'ordinador i tenen l'excusa perfecta per no mirar-te. Són fantàstics, són encantadors, però no et miren mai. I dic, escolti, miri'm, sóc aquí, en moments, sí, aquí l'analítica, però jo estic aquí, miri'm els ulls. Perquè necessita vostè, si és metge, veure si estic fris, si estic preocupat, quina cara faig, és a dir, mentre em va parlant, mentre em va donant males notícies, que és el que m'han donat a mi aquests mesos, doncs miri'm els ulls, perquè així veurà si jo puc assumir aquesta d'això, si està mirant l'ordinador, doncs no ho entendrà, això, no? Aleshores, per sort, el personal d'infermeria està més a primera línia, i viu això, i et toquen, i et consolen, i tenen cura de tu, no? Que és una cosa que està bé. Però clar, no pot ser això. És a dir, no pot ser que mantinguem un sistema sanitari que permeti no mirar les persones, no tocar-les, no comunicar-s'hi bé, trossejar-les. I què s'ha de fer? Doncs arreglar-ho. Com cadascú des del seu punt de vista. Jo vaig entrevistar un neurocirurgià, el Henry March, que ha fet un best-seller, un llibre boníssim, que es diu Ante todo no hagas daño. És un llibre boníssim, que és un neurocirurgià boníssim, el millor del món, anglès, que té 65 anys, i als 65 anys fa autocrítica i diu, jo no he fet coses gaire bé. Entre altres coses, com a neurocirurgià, diu, jo he desgraciat vides perquè he intervingut massa. En una època els neurocirurgians operaven allà, diuen, entràvem amb aspiradora dels cervells, diu, i a vegades una persona, perquè tenia un coàgul que potser algun dia li havia portat un problema, el deixava tetraplègic. I per tant, diu, primera cosa, ante todo no hagas daño, que és el jurament hipocràtic, diu, primera cosa, prudència, és a dir, no, encara que jo vulgui lluir-me i vulgui fer una operació, si estic entrant en un cervell, m'ho penso 3 vegades abans d'entrar-hi. Segona, diu els cirurgians, a mi m'havien dit, no t'impliquis massa, tu ets un tècnic, sigues fred, no sé què, no? Diu, i ara amb el temps, 65 anys als 65 anys, diu, jo he decidit que un cirurgià la feina més important la fa abans i després de l'operació. A l'operació és un crac, i és una, jo he tingut el millor cirurgià del món, m'han tret el recte i estic aquí la mar de bé. Però jo estic orgullós, el meu cirurgià abans i després va estar allà. I el Henry March explica, diu, jo abans d'una operació, el dia abans vaig allà, toco la persona i li dic, li miro els ulls i li dic, això anirà bé. Per què ho faig? Perquè aquella gent està patint. I la nit abans, i diu, i vull que entri millor al quiròfan. És tonto perquè te dormen. Però a mi el meu cirurgià em va venir el dia abans i em va dir, la setmana abans vaig firmar uns papers horribles de tot el que em podia passar, perquè la meva operació era molt complicada i em podien passar totes les desgràcies juntes, no només morir-me, que això sempre pot passar a les operacions, sinó que a més podien, com que tocaven tota una zona complicada, podien passar-me mil coses, vaig firmar-ho tot. Però el dia abans, que la meva operació no se sabia si es podia fer per laparoscòpia, no se sabia si aniria tot bé, si ho podrien treure tot, jo tenia un tumor supergran, 15 ganglis, no sé què, doncs no sabia tot això, el dia abans ella va venir, em va tocar i em va dir, Carles, això anirà bé, eh? Anirà bé, farem la paroscòpia, tu d'aquí 5 dies estaràs a casa, ho traurem tot i això. I això, sabeu l'alegria que em va donar això? Igualment m'han a dormir, però vaig arribar a l'operació disposat a que anés bé. I no passa res, jo havia afirmat que podia anar malament. No passa res. Legalment ja estava tot cobert, però em va mirar els ulls i em va dir això anirà bé. I va anar bé. Em va dir una cosa, em va dir, dorm aquesta nit. Dic, no, jo tenés tu, has de dormir aquesta nit. Dic, perquè dic... una operació de 7 hores, em va dir, dorme, dic, escolta, te pateixis que jo tinc anestèsia, dic, tu no lliguis aquesta nit, eh? Vull dir que hi ha un moment per tota la vida, tu ara vés a dormir, vull dir que demà has d'operar 7 hores, no? I doncs això ho diu Henry Mats, diu, i si va malament l'operació, després d'anar allà i parlar amb el pacient.
I em va dir el Henry Marx, això és a Anglaterra, eh? Em va dir, jo conec metges que els hi fa mandra per la meva pacient. Hi ha conec metges que diuen, hosti, millor habitacions compartides, però les individuals hi has de parlar. A Catalunya no passa, però a Anglaterra hi ha metges que els hi fa mandra parlar amb els pacients. És molt bèstia. Perquè jo crec que el 50% de la feina d'un metge és parlar amb el pacient. I si és pediatre, el 70%. O el 90%, un pediatre amb què consoli els pares n'hi ha prou. La majoria de nens no tenen res, tenen uns pares bojos i ja està. No? Vull dir que no. Només hem dit als pares que no passa res i ja està tot fet. No? Vull dir que no... A ti em van dir unes urgències, que van anar uns pares d'urgències amb un nen que tenia les convulsions, no sé què, que tenia el cinglot, un nen que tenia el cinglot, i ja van portar un nadó. Els pares d'avui estem fatal, nen té el cinglot, i diem convulsions i anem d'urgències. No? Doncs, bueno, doncs, cal una persona que digui cinglot, i ja està. I ja cap a casa. No? Però vull dir que molta de la feina que es fa, i aquesta feina, aquí sou molt personal administratiu, de despatx, però tothom pot fer molt. Tothom pot fer molt perquè els pacients siguin persones senceretes, globals, per millorar això. No? Tothom pot fer molt. I jo crec que una cosa bàsica des de la feina, i sobretot des de la feina vostra, sigui les del que sigui, que la vostra feina és tenir cura de les persones, diguem, vosaltres esteu tenint cura de les persones, jo crec que la gent que té cura de les persones, els mestres, els metges, infermeria, persona auxiliar, qualsevol persona del món de salut, ha de tenir empatia i ha de saber que està tractant amb persones. I ha de pensar més en les persones que amb els seus jefes. Si penses en el jefe, ho fas fatal, perquè l'odies, el jefe és normal, no? És una de les feines, una de les missions que tenim. Però si penses en la persona, dius, no en té cap culpa. I això és una cosa que per mi és clara, això ho deia l'altre dia el Jaume Cela, no? Diu, un mestre ha d'estimar més els alumnes que la seva assignatura. Diu, un mal professor és un professor que estima molt la física, però odia els alumnes. Diu, jo soc molt gran físic, però tinc uns tios aquí que no em cauen bé. I en canvi diu, un mestre, diu, primer ha d'estimar els alumnes, i creure que se'n sortiran i després estimar la física, la química, el que sigui. Per tant, jo crec que en el món de l'actitud voluntària, aquesta de l'actitud voluntària, del món de l'artesania i en el món d'entendre que el que feu no té sentit i només tindrà sentit si vosaltres li doneu sentit, hi ha molt a fer, no? Un últim apunt sobre això de la feina, ara que mirem. És el... Això de l'artesania que us deia. Jo estic rodejat de gent de la meva edat de 50 anys, arquitectes, periodistes, tots, que tots estan tan desquiciats que a la nit pinten mandales. Estic rodejat de gent que pinta mandales. M'han regalat 200 llibres de mandales. T'anirà bé pintar mandales. Dic, hosti, tinc prou feina per pintar mandales. Però els hi va molt bé perquè hi ha altres, una fa joies. Una tinga fa joies a la nit. L'altra fa bricolatges. Ha fet un sòtan allà, és d'aquests homes foscos que estan allà a la nit, allà amb un taladro, allà que no saps... Aquests homes, ja per culpa de les pel·lícules americanes, sempre desconfio d'ells, no? Aquests homes que es tanquen a la nit fent bricolatge perquè sempre hi ha un cadàver allà o alguna cosa. Però en tot cas, tot és gent desquiciada que com que ha deixat de fer coses amb les mans, per moltes hores que faci a la feina, arriba a casa i ha de fer una cosa amb les mans. La cuina, hi ha molta gent que és cuinar, és a dir, que també hem d'entendre que nosaltres som animals, que estem dissenyats i programats per fer coses amb les mans i per saber què fer. I al final estàs orgullós de la paella que has fet, de que has pintat una mandala i no t'has sortit de la ratlla mai, que costa molt, perquè allò de les mandales és una complicació terrible. És que jo tinc uns quants llibres, vaig pintar un dia una i vaig dir prou, no dic que estic malament, abraço arbres, però encara no pinto mandales, vull dir que cadascú troba el seu límit. No? Anem un moment a l'estil de vida. Eh? Jo, després de em poso malalt, no sé què... I faig una investigació, tinc la sort que soc periodista, tinc accés als millors experts del món i dic, quina vida he de fer? I em diuen, vigila amb la carn, vigila amb el sucre, menja més verdura, menja poc, aprima't una mica, camina, no caminis a la cinta aquella del gimnàs, camina a la cartera de les aigües, oxigena't, abraça la gent, fuig dels lius, no t'estressis, digues a la gent que l'estimes que l'estimes, deixa't abraçar, deixa't cuidar... Aixeca't d'hora, no mengis molt a cap àpat, menja més a l'esmorzar i al dinar que no al sopar, vés a sopa 3 hores abans d'anar a dormir, saps? Intenta dinar d'hora, intenta menjar ous de gallines felices, no? Que és una cosa que ha canviat la meva vida totalment. No? Perquè les gallines felices són aquells, els ous de gallines felices porten un zero davant, valen el triple que els altres, es distingeix molt fàcil, diguem, perquè les gallines són felices. Però té sentit, perquè clar, si una gallina és feliç, aquell ou és boníssim. Si una gallina pobra està torturada, injectada d'antibiòtics,
se li foten fer uns ous, aquells ous XL supergrossos que en fot dos al dia, allà ficada en una gàbia a les fosques amb uns llums de neó perquè es embogeixi i posi més ous i tot això, aquell ou no pot ser bo, i es veu, però és que ja es veu que no pot ser bo. I estava angoixadíssim, vaig tocar a la meva mare i dic, hosti, és que he de comprar ous, un dinar a Hostalets, que és el meu poble, i li vaig dir, escolta, és que dic, vinc a dinar, que et faig una truiteta, diu, han de ser gallines felices, no sé què. Arribo allà, miro l'ou i no tenia el zero. I dic, no puc, no puc. I diu, no, diu, però és que són del Tiet Rosendo, que les té aquí, les gallines, les passegen per allà. Dic, però no hi ha el zero. Diu, no, però és que el zero el posen. El zero no, la gallina no té encara el sistema per posar el zero. Això ho fan... Dic, hòstia, ho fan després, sí, sí. I vaig anar, diu, ves, vaig anar amb el Tiet Rosendo, vaig parlar amb les gallines, vaig comprovar que estaven bé, és a dir, que tenien algun mal rotllo entre elles, com totes les gallines, diem, però en general passejaven per allà, el meu tiet els hi feia menjar a ell, no menjaven ni pinso ni res, els donaven siam, tot de coses per allà, i des de llavors menjo ous del Tiet Rosendo, no porten el zero, però jo vaig comprovant que les gallines estan bé, diem. I aleshores, un cop faig l'estudi, tot el que he de fer, que incluïa oli d'extra, d'oliva, peix blau, sardines, un got de vi negre al dia, tot això, de cop dic, hòstia, això ho feia el meu avi tot. Va viure 92 anys, per cert. Del 0 als 90 anys, tot i viure la guerra, la misèria i tot, dels 0 als 90 anys no va anar mai al metge. A la que hi va anar es va morir, eh? Vull dir que això és un problema que teniu. Em sap greu dir això a l'X, però clar, a la que venim a veure-us, morim. Perquè ell 90 anys sense veure un metge estava saníssim. Els 90 va al metge i els 92 ja el vam enterrar. No? Però aquests 90 anys el meu avi, que no havia llegit cap llibre, ni tenia cap dietista, ni res, feia dieta mediterrània, que volia dir que menjava poca carn, molta verdura, vianda, casera, patata i mongeta, i una mica de cansalada, però no, bacon, no, cansalada virada, però allò, tres trossets allà a sobre, però una mica de gust. Eh? Moltes sardines, menjava moltes sardines, jo també menjo, van molt bé les sardines. Bevia un got de vi negre al dia, s'aixecava a les 6 del matí, l'home s'anava a dormir a les 10 de la nit, sempre en punt, i s'aixecava a les 6 del matí. El tio dormia 8 hores i les mateixes 8 hores, que això és importantíssim, o sigui, dormir 8 hores i les mateixes, que siguin les mateixes sempre, ell va dormir sempre a les 10 en punt estava al llit i a les 6 del matí s'aixecava el tio, 8 hores. A les 6 del matí s'anava una hora al bosc a caminar, però no només a caminar, sinó que collia pinyes, bolets, el que toqués, portava coses, cuidava una mica un hortet que tenia, esmorzava superbé a les 7, menjava bé i a les 8 es posava a fer de fuster, de 8 a 1. A la 1 en punt, era un dictador, el meu avi, va viure molts anys, però un dictador. A la 1 en punt es posava a resar un parenostre, si no estaves assegut et caia una bronca. I a la 1 en punt es dinava a casa, eh? I a les 2 baixava a la fusteria fins a les 7. A les 7 en punt es sopava, a les 7 en punt. I a les 10 anava 3 hores, o sigui, no sé d'on ho va treure. Eh? El seu cos li va dir que s'havia de menjar 3 hores abans d'anar a sopar. Jo he estat 5 anys a l'ara que arribava a casa a quarts de 12 de la nit, menjava peu dret molt i a 3 quarts de 12 em posava al llit, amb la panxa plena. Formació, tenia accés als millors dietistes del món, i el meu avi, que no va llegir un llibre en sa vida, feia aquesta vida. I va viure 90 anys. I ara penso, hosti, ara em diuen, el futur, la vida sana, és la vida que feia el meu avi. És a dir, que entremig ens hem perdut. I jo, que vaig néixer en aquesta família, sóc de la generació que primer, tinc 50 anys, eh? A la meva mare l'enganyen i li diuen que no em doni pit, que el biberó és molt millor. Una estafa monumental, que jo estic indignat perquè ara m'aniria molt bé per les meves defenses, però és que a més jo encara no he recuperat el temps perdut, aquells 6 mesos de pit que em tocaven, i jo encara els estic intentant recuperar perquè és un trauma que tinc, no? Vull dir, que jo vaig als meus fills allà i penso tot això que heu tingut, i jo no, per culpa d'uns laboratoris que van enganyar la meva mare, li van dir que la seva llet no era prou bona i que millor un biberó. Això és una estafa molt gran que hem viscut. Eh? Al món de la salut hi ha hagut moltes estafes, diguem, també, que per sort s'estan recuperant, encara que sigui molest ara, estan al món de la medicina. Perquè tots protestem molt, però gràcies a les protestes de la gent, ara es pareix amb la postura bona per la mare i pel nadó, no per la bona pel ginecòleg. Eh? Jo encara, la meva filla gran, fa 20 anys, encara va néixer amb la postura adequada pel ginecòleg, que no tingués mal d'esquena, pobret. Si la criatura i la mare pateixen més, no ve d'aquí. Gràcies a vegades a gent molt radical, això, però s'ha aconseguit, doncs, millorar la criança, potenciar l'alletament, és a dir, hi ha moltes coses que s'han recuperat. I això és un camí increïble. Em van dir, vés a Brooklyn, a Williamsburg, és el futur. Williamsburg és un barri de Brooklyn, una zona de Brooklyn, que és el futur. Són botigues artesanes, et fan la xocolata davant teu, et fan el formatge davant teu, són parelles joves de tot el món que tenen botiguetes petites, que tot és un barri fantàstic. Vaig anar allà, era boníssim, caríssim tot, i quan vaig veure el futur vaig dir, això és Hostalets quan jo hi era.
Ostres, quan jo era nen, també et feien les coses davant. I sabies de què era cada cosa, és a dir, que molt... Jo no reivindico la nostàlgia, però dic que part del futur ja el teníem, que és recuperar les coses que tenen sentit. I com es fa? És molt fàcil. O sigui, per fer coses que tenen sentit, que ara ho intento cada dia, és pensar si el que fas té sentit. I el meu pare ara, pobre, li dono la raó amb tot, pobre home, diu, no sé què et passa, dic, estàs fatal, perquè de tot l'havia discutint. El meu pare es negava a fer crèdits, i un dia em va trucar enfadat, diu, he anat a comprar un cotxe, si no faig un crèdit no me'l venen. I jo, un moment, ell anava amb els diners al comptat, i em deia, tu pagues 300 euros cada mes, no? I fes una cosa, estalvia 300 euros cada mes, i quan els tinguis tots, vas a comprar el cotxe. No comencis a pagar 300 euros cada mes i si quedes sense feina. I jo li deia, no ets modern. Un dia no li volien vendre el cotxe. Van dir, que no, si no fas un crèdit no te'l donem. Vaig ajudar jo a poder comprar un cotxe al comptat. Perquè era un món en què et deien, és millor comprar crèdit que al comptat. No té cap sentit. No té cap sentit. Cap. L'obsolescència programada, això que ara és... Les impressores. És millor llançar-la i comprar una de nova. Sí, però és que no sabem què fer-ne. És que estem contaminant el planeta. Aquest consum desmesurat de calefacció o d'aire condicionat. Jo vaig anar a Nova York fa 25 anys i a Nova York era terrible perquè nosaltres vivíem a Nova York que fa molt fred i com que tot estava centralitzat vaig viure tots els hiverns de Nova York amb calçotets a casa perquè no podies viure perquè la calefacció estava a 27 graus tot l'hivern. A fora estaves a 12 i no sé què. I a l'estiu havies d'anar abrigadíssim perquè fotien uns aires acondicionats brutals. O sigui, entraves allà i et mories. I per tant jo tenia roba d'abrigar per l'estiu i calçotets per l'hivern. I vaig dir, els americans estan bojos, això no passarà mai a Catalunya. I ha arribat. Ja ho tenim aquí. Tu ara vas a segons a on a l'estiu i et mors de fred. I vas a moltes cases que no es pot viure, a 25 graus que no cal, és a dir, la calefacció ha de ser per escalfar una miqueta i la condició per refredar una miqueta, però està bé, l'agost tenia una mica de calor i a l'hivern tenia una mica de fred, està bé això? Però és que això entremig està contaminant el planeta, és a dir, no podem, és a dir, el canvi climàtic ho sabem i tot, i ara ens queixem que els xinos volen aire condicionat. Home, clar, sí, clar. Perquè el món funcionava en base a que nosaltres érem feliços, teníem un estat del benestar a costa d'explotar el tercer món i tot això. Doncs ara ells tenen aire condicionat. Home, clar, si 1.100 milions de xinos tenen aire condicionat, doncs el planeta mor. Sí, què fem? Doncs parlem-ne. Però vull dir que la majoria de decisions que es poden prendre sobre la vida sana, sobre això, sobre fer l'activitat física, això, són elementals. I les teníem aquí. Jo, de fet, quan anava al gimnàs, ara no hi vaig, totes aquelles maquinotes infernals que feien, tot allò, tot, el meu pare ho feia fent de fuster, saps? És a dir, una màquina perquè t'ajupis, ell s'ajupia. Una màquina perquè estiris la mà, i ell quan collava amb un tornavís, no sé què, saps? Una màquina... Perquè... Totes aquelles màquines infernals que foten por i tot de ferro, amb aquells homes musculats allà que es prenen uns pots de mena de droga que es prenen aquells tios per tenir músculs, no? Una cosa que... Diu que és proteïna, però ja es veu que allò no va enlloc, no uns pots gegants, o sigui, van amb aquell pot, no? I tots aquells homes allà musculats i totes aquelles maquinotes, és el que fa un tio a la fusteria. S'ajup, no sé què, tot això, no? I avui dia nosaltres anem al gimnàs però agafem l'ascensor, és a dir, que hi ha mil coses d'aquestes que publiqueu vosaltres quan feu guies, que són elementalíssimes. El que passa és que, i per això m'estic posant pesat i acabaré aviat, és que hem d'entendre que aquesta revolució no ens la farà la Generalitat, Europa, la fem nosaltres. Només la podem fer nosaltres, negant-nos a fer coses, negant-nos, revelant-nos, saltant-nos coses, molestant, ficant-nos on ens demanen i sobretot intentant que la nostra vida tingui sentit. Si la teva vida té sentit, si la teva vida té sentit, millores molt. Jo vaig entrevistar l'Odile Fernández, que és aquesta dona de la dieta anticàncer, tot això i tot, quan em van diagnosticar el càncer, i ella em va dir, jo, quan em van diagnosticar el càncer, vaig canviar de vida, era una metge estressada, feia 90 quilos, vaig aprimar-me, vaig fer una dieta normal, diguem-ne, mediterrània, però sense gaire carn, no sé què tot, i sobretot vaig dedicar-me a fer coses que estaven bé. Estar amb el meu fill... I va fer remissió, i es va curar, diguem-ne. Jo fa 8 mesos em van diagnosticar un estadi 3, avançat, complicat, no sé què, amb una estadística baixa, etc. I jo vaig entrevistar-la i vaig fer el mateix. Vaig dir, per si de cas... I ell em va dir, si fas vida sana i que té sentit, diu, això no et curarà. Diu, però això et farà viure millor. I viure millor potser et cura. Fixeu-vos la cosa que sembla tonta, però que per mi és brutal, que és dir, no facis vida sana per curar-te. Fes vida sana per viure millor. Potser et queda un any de vida, viu-lo millor. Diu, ara, si vius millor, el teu cos funcionarà més. Doncs clar, el meu cos va canviar
És casualitat, però jo treballava 14 hores, estava estressat, no veia els meus fills, menjava malament, dormia malament, i porto 8 mesos dormint bé, caminant, veient els meus fills, abraçant a tothom, no veient a la gent que no em cau bé, no els veig mai, mai. Qualsevol cosa que no em cau bé, dic, no et vull veure. Tinc missatges de gent, et vull veure, dic, doncs jo no. És a dir que... Sí, sí, perquè clar, quan tens por a morir-te, la resta et rellisca, però d'una forma brutal. És a dir, que a mi... Jo abans hauria quedat amb gent, ja tinc molta gent que m'ha escrit, escolta, m'hauria de veure, dic, doncs jo no, dic, estic malalt, no, si estic malalt, t'he de veure tu. No, dic, per favor, si no em compliquis la vida. No? I aleshores, casualment, o no, jo després de 8 mesos de viure bé, he fet remissió, també, és a dir, que per tant, i m'han millorat el pronòstic, no ho sé, potser no va bé, però en tot cas, i però sobretot, jo aquests mesos el meu cervell funciona més clar, perquè menys ho sap. I perquè camino a la carretera de les aigües, no al gimnàs, veient videoclips de RAC 105 amb aquelles noies que treuen la llengua i que et posen nerviós, no? Aquelles... Que RAC 105 sembla... És musical, però sembla porno, no? Són les noies que són de Disney, la Miley Cyrus, aquestes per exemple treuen la llengua fora, estan com excitades, no? Aquelles noies es refreguen per tot arreu i clar, tu vas caminant allà, però no, i ara abraço un arbre i és diferent, diguem, no? És a dir que... Per tant, això és possible, però aquesta revolució tranquil·la, diguem, la fem cadascú des del lloc. No? I per anar acabant, i perquè he parlat de viure amb humor, jo crec que una cosa que he pres molt aquests mesos, que ja la sospitava abans, és que viure amb humor també és una cosa que us pot sonar de senyor gran, eh? Diguem, que és acceptar el que et passa. Jo crec que una part del que ens passa és que no, ens hem cregut un món que el podem controlar tot. Ara vinc a la ràdio a fer un debat sobre si s'han de posar càmeres a les escoles perquè els nens no hi hagi assetjament. Dic, no hem de posar càmeres a les escoles, hem de confiar en els nens i hem de vigilar els mestres. O sigui, aquesta societat del control absolut és absurda. Jo divendres vaig fer un article, el divendres de Sant Jordi, estaven els editors tan nerviosos, és dissabte, no anirà bé, perquè el dissabte no va tan bé, i plourà, i serà un desastre. Si un article vaig dir, serà un Sant Jordi fantàstic, i si plou ens mullarem. I si és dissabte, per què collons fotem gent adulta discutint que és dissabte, si és dissabte. Dic, ho podem, perquè una reunió és dissabte, sí, però ja ho sabem des de fa temps. Ho podem canviar, no, és que és dissabte, i la gent no compara tant, no ho sabem. I a més plourà, dic, bueno, tampoc ho sabem, perquè els homes del temps, per sort, la caguen sempre, però en tot cas, si plou, ens mullarem, i ja està. No, no va ploure, i va ser dissabte, i va funcionar, diguem, però és que ens patim per coses que no podem controlar. Patim per coses que no podem... És que és bèstia, això. Patim per coses que no podem controlar. Jo dic, per mi, viure amb humor és, sobretot, acceptar el que et passa, que no vol dir resignar-te, vol dir lluitar, combatre-ho, però entendre que les coses que passen, passen. Jo faig moltes xerrades per pares. Els pares d'avui estem desesperats per tonteries. O sigui, ens pensem que tenim control de tot. Jo trobo que la gent... Hem perdut el sentit tan clarament que jo em trobo gent que em diu vull ser pare, escolta una cosa, sí, volem ser pare, sí, una cosa. Perquè la gent confon tenir fills amb parir, no? O sigui, hi ha hagut una perversió ara, la gent es pensa que és quedar embarassat i parir i ja està. De fet, tots els manuals sobre l'embaràs, que no s'ha de fer res l'embaràs, també s'ha d'esperar, hi ha 300 manuals sobre l'embaràs, en canvi per educar els fills n'hi ha pocs. Els adolescents sí, socorro, mi hijo me pega, però... Tu vas a la llibreria ara, hi ha embaràs, primer any, el primer any també hi ha 200 manuals, com fer que sigui superdotado, tot, que el primer any és aguantar-li el caparró i ja està, eh? Vull dir que, i anar-lo passejant que no tingui còlics i ja està. L'embaràs, que no s'ha de fer res, però clar, que va ser sofisticat més. Ja fa 20 anys vaig fer una ecografia cada 3 mesos, amb el segon ja vam fer cada mes, amb el tercer els vam fer cada mes i amb color i tot això, i el quart en tinc un DVD en moviment... I ens van dir que estudiaria, tot, és a dir, encara no havia nascut el nen i ja sabia com seria. Perquè et van entretenint, no? I cada vegada si no tens un DVD amb colors del teu nen allà movent-se, ja no ets ningú, no? Jo estic content de la gran tenir una fotocòpia en blanc i negre que no es veia res i va néixer igualment, eh? Vull dir que ja està la mar de bé. I fa medicina, pobreta, imagina't. Doncs, quin món s'ha ficat, no? Però, doncs vull dir que clar, i em ve la gent i em diu, volem ser pare, si una pregunta, què és millor, que neixi el març o el setembre? I, que és un debat que ja ara dic, tant és. Diuen, clar, perquè si és el setembre, l'agost farà calor. Dic, sí, sí. Però clar, si és el març, el febrer farà fred. Dic, sí, sí, sí. Dic, la conversa s'està acabant ja, eh? Perquè dic...
hem arribat a dues conclusions molt importants, que l'agost fa calor i a l'hivern fa fred, sí, sí. I què és millor? Dic, és que tant és que dic, és que és per sempre, nen, és que és per sempre, és que no és una cosa que s'acaba el dia que apareixes, el dia que apareixes comença. I per això us dic, jo de vosaltres no en tindria, perquè us veig molt malament, o sigui, us veig molt malament. I dic, si voleu calcular alguna cosa, calcula l'edat que tindràs tu quan el teu fill tingui 15 anys i hagis d'anar a la discoteca. Perquè tinc un amic que és molt amic, i em sap greu criticar-lo, que té 65 anys, s'ha trobat una nòvia jove, ha tingut fills, ara està molt feliç, i li vaig dir, escolta, et felicito, sobretot per la nòvia i tot, però sàpigues que tu als 80 anys, a les 5 de la matinada, hauràs d'anar a la discoteca a buscar el teu fill. I segurament no tindràs carnet, te l'hauran retirat, és a dir que... Ves estalviant pel taxi. L'hauràs de recollir amb taxi, teu fill. Perquè si vols calcular alguna cosa, calcula jo. Perquè ara, una altra cosa de les que no té molt sentit, no? Vull dir que anem retardant, i després tot és molt complicat, i després és molt difícil quedar embarassat, és molt difícil el tractament, té més riscos tothom, perquè ens ho hem estat pensant 25 anys, diguem, cosa que està bé, però que dic, bueno, hi ha un moment que t'has de deixar de pensar, i que has de pensar en aquell nen si als 14 anys ha discutit amb un tio de 80 o no, diguem, no? Vull dir que no ve de gust, fa mandra, no? Amb les ganes que tens els adolescents de barallar-se amb el teu pare, que als 80 anys els de portar a la residència, vull dir que és una... No et pots barallar amb ell, vull dir que hem d'entendre això, que les coses que fem... Doncs... Jo crec que acceptar, que no vol dir resignar-te el que et ve, és meravellós, i és el que fa que la gent tingui bon humor. Jo, ja ho, això ho pensava molt abans de la meva malaltia, jo m'havia trobat més gent feliç amb associacions de pares de discapacitats, no sé què, que l'institut que anava a fer una xerrada. Si era un institut pijo, de pares de nens que fan hípica i esgrima i no sé què, i estaven tots angoixats. Angoixats. I anaves un cap de setmana, passava un cap de setmana amb l'Associació d'Espanya de pares de nens síndrome de Down, i estaven macos i optimistes, i et presumien, el meu fill fa això, és a dir, un progrés d'un nen amb síndrome de Down el valoraven com l'hòstia. I l'altre és que avui dia aquests nens, però si fa hípica, esgrima el teu nen, saps? És a dir, jo treballava a Catalunya Ràdio, a l'APM, molts anys, em vaig aixecar durant 7 anys a les 5 del matí. Esmorzava a 6:15 davant de casa en un mercat que només hi havia camioners que descarregaven fruita. Eren feliços. Reien, no sé què, s'havien fotut 3 carajillos, però eren feliços. No? Després anava a fer la ràdio, la PM amb el Bassas, i a les 12 tornàvem a esmorzar. Catalunya Ràdio està a la zona que està alta i tot, caríssim tot, i a les 12 sortíem i fèiem un entrepanet de jabugo i un suc de taronja que costava 10 euros. No? I al nostre costat teníem senyores, i vegades senyors, però senyores d'aquella zona, que s'acabaven d'aixecar a les 12, que es fotien un jabugo, que dic, si no has fotut res, et fots un jabugo, i un suc de taronja, i es fotien una cara de fàstic i d'amargada, i deien, tinc pilates. Oh. I el deia, jo n'he vist uns tios a 6:15, contents, descarregant fruita, contents, saps? És a dir, que la vida, la felicitat, que és això que busquem ara i es fan tants llibres, no és el que et passa, sinó com hi reacciones. Tu pots ser una dona rica, viure a la zona alta, poder esmorzar jabugo sense haver fotut res a les 12, tenir pilates, que en principi està bé, i estar amargat. Perquè no t'acaba d'agradar aquest professor, saps? De pilates. I per tant, jo he vist gent que davant del que els hi passa reacciona bé i gent que no. I aleshores, com que el que passa no ho podem controlar, doncs jo trobo que hem de buscar la manera de positivar el que ens passa, acceptar-ho, combatent-ho, acceptar-ho, però que no vol dir resignar-te, però acceptar-ho. I en el cas dels pares, hi veig moltes vegades pares i mares angoixats per això, perquè el nen plora, el nadó plora. Si diu que el meu fill plora, no el tinc, dic, doncs mira que s'ha dit vegades que els nens ploren, saps? Vull dir que... Al revés, el meu adolescent em va aixecar la veu l'altre dia, sí. Estic angoixat, em va queixar el que... Dic, un adolescent aixecant la veu no s'ha vist mai, tampoc, no? Quina sorpresa més gran, no? Dic, un adolescent està canviant la veu i fa proves de so permanentment, està fent prop. Vull dir que hem d'acceptar que un nadó plori és normal, que un adolescent aixequi la veu és normal, saps? Que siguem grans i tinguem malalties és normal, per desgràcia és normal, i per tant el que hem de fer és intentar combatre o intentar prevenir, que és l'altra cosa que no fem i que és absurda, no diguem, i després anar-nos adaptant al que passa, combatent-ho, però intentant que tingui sentit això que ens passa. No? Jo crec que diem molt que la vida és una tragicomèdia, a mi m'encanta, no? Aquest concepte, la vida és una tragicomèdia. Dic, però no és veritat, la vida és una tragèdia. La tragicomèdia la fem nosaltres, és a dir, la vida és una tragèdia. I nosaltres hem de portar-hi la comèdia.
I la vida, efectivament, és una tragicomèdia, però si nosaltres hi portem la comèdia. I com aportem la comèdia? Buscant la manera d'enriure'ns de les coses que ens passen. Jo, des del 4 d'agost que em va diagnosticar el càncer fins al setembre, no és que plorar, vaig estar un mes plorant, perquè vaig a viure una tragèdia. El setembre vaig començar a riure una mica. I em vaig anar curant, és a dir, no de la malaltia, jo, mentalment. I ara estic preparant un monòleg sobre el càncer que ens divertirem molt perquè, clar, és brutal, és tot el que he pres en aquests 8 mesos. I cada vegada que tenen rius, és excepcional. O sigui, si, i després, per què serveix? Doncs serveix per viure millor. Jo tinc una col·lecció de totes les tonteries que m'han dit perquè la gent no sap reaccionar davant d'un malalt de càncer greu, no sap reaccionar. Hi ha gent que s'amaga de tu perquè no sap què dir, hi ha gent que diu tonteries, a mi em parla la gent pel carrer, com estàs? Amb una cara de dir l'he vist i està fatal. No, sí, doncs... I els nens, dic, bé, com estan? El petit, quant té el petit? Volem dir, aquest nen que quedarà orfe, quants anys té, no? Dic, 7, però molt bé, està bé. Sí, com ho porten? Bé, ho porten bé, sí. L'altre dia un veí, us ho juro, em va parar, em va mirar, he perdut molts cabells, gairebé tots, però han quedat més o menys posats aquí, que encara ho he salvat, no? Tenia una mata i ara tinc 4 pèls, que me'ls pentino així al matí, els vaig posant-los que tapin coses, no? Però bueno, de moment he acabat la quimio, ho hem salvat, no? I un veí de l'escala em va agafar, em va mirar, em va tocar els cabells i tot, em va mirar i em diu, doncs no estàs gaire demacrat, em va dir el tio. Que era una elogi, vol dir, fas bona cara, el que passa que no li va sortir bé. És a dir, fas... Dic, em sap greu, dic, si vols em demacro una mica més, dic, per la teva tranquil·litat, que ho sàpigues, dic, tinc nàusees, diarrees, estic anèmic, no tinc neutròfils, és a dir, que si vols, dic, si vols et faig el meu informe i tot, o sigui, ho tinc tot, no tinc plaquetes, no tinc neutròfils, estic anèmic, tinc nàusees, diarrees, una colostomia permanent, si vols problemes, no tinc pèls, però bueno, si vols em demacro una mica més, tranquil, ja és... Però clar, tot això és una cosa que tu la pots viure com a terrible o a divertida. I ara cada persona que em diu una tonteria m'apunto, dic, ja tinc un gag més pel monòleg, saps? El primer que em va fer riure, que em vaig pixar de riure, va ser una persona que em va trucar justament arran d'un vídeo que vaig fer amb el meu oncòleg i em va trucar i em va dir, et porta aquest oncòleg? Dic, sí, diu, boníssim, boníssim. Dic, sí, sí. Tranquil, diu, portava la meva germana, que l'hem enterrat ara de l'hotel. De veritat, eh? Diu, ara l'hem enterrat de l'hotel. Diu, i... Diu, la tranquil·litat amb què ens va dir, ja no hi ha res a fer. Diu, és... És admirable, li dic, perfecte, dic, era per telèfon, dic, em truquen a l'altra línia, que no tinc, i vaig pensar, dic, és que no sé què més pots dir, però és que no es pot ser més petós. A més, elogiant la tranquil·litat amb què t'ho diuen, dic, ell rai, t'ho diu, el problema és la tranquil·litat amb què t'ho agafes tu, clar, per dir, no hi ha res a fer, se'n deu haver trobat molts que no hi ha res a fer, no? Fins vaig trucar al meu oncòleg, dic, tinc un problema, dic, que m'han dit que se't morna tu també, saps? Perquè... Te'n deies, el millor, i ara resulta que he descobert que també se't moren. Diu, sí, dic, bueno, doncs no, preferia no saber-ho. En tot cas, fixeu-vos com una situació normal que passa, jo des de que me n'en puc enriure, la visc millor. Jo surto al carrer i depèn de qui ve amb quina cara, penso, va, que ja tria la llibreteta, dic, ara tindrem un gag aquí, no? Diguem, és a dir, que... I, per tant, la vida continua sent tràgica, però tu la pots convertir en una comèdia. Ara, per convertir-la en una comèdia, has de tenir ganes. I crec, i ara sí que acabo, que el principal problema que tenim avui dia, que per mi és que ens hem assumit, no sé per què, que si estàs estressat, saps? Que si no estàs estressat no ets ningú gairebé, no? És a dir, que tots, fins i tot, aparentem més del que és. Això, a mi la gent diu, tens 4 fills, jo en tinc un i no dormo les nits. Dic, doncs dorm, aprofita per dormir. És a dir, que si no dorm serà fatal, no? Perquè s'ha de dormir. Estic estressadíssim, estic angoixadíssim. Sembla que som millors professionals, saps? I si tu somrius, no sé què tot, pensen que ets un tio... que no pensa la vida en sèrio, que no sé què. La vida és molt important. Les coses més importants de la vida, per mi l'educació, la salut, això ens hem de prendre amb bon humor. Amb bon humor, clar que sí. I a més és possible, o sigui, és possible. Tu, jo he viscut no saber-me'n riure d'una cosa, saber-me'n riure quan te n'enrius, va millor. Tu no pots modificar allò, però pots modificar la teva actitud. No? I a més, els discursos positius moltes vegades són criticats com de gent ingenua, això, i no és veritat. La majoria de gent positiva no és gent ingenua. És gent que ha pencat molt, que sap que és possible. Saps? Vull dir, jo no faig un discurs positiu ingenu. Jo les he passat putes 8 mesos, les estic passant putes, però sé que dintre passant les putes es pot passar una mica millor. Per tant, no és un discurs de que totes et ponen, no et ponen totes, però
Jo tinc un marge de maniobra sempre que és molt alt. I a més, si tu estàs positiu, el teu entorn està més positiu, saps? És a dir, que si jo estic bé, els meus fills estan millor, és a dir, que tu n'adones que tu tens un poder, el que et queda a tu, que aquest poder transforma les coses. I acabo ara dient-vos que el més important de tot, el més important és el que ens diem a nosaltres mateixos. Això és el més important. Jo per això em fa patir quan metges, infermeres, professional de l'ICS, del que sigui, mestres, un desastre, dic, no us desanimeu, no us digueu coses lletges, us ho prohibeixo, saps? Digueu-vos coses maques, al matí, aixequeu-vos al matí, digueu-vos coses maques. Jo ara aniré a casa, però ara tinc reiki, ara es pot dir, no? Aquí a l'ICS faig reiki, hi ha gent que diu no sabeix per res, a mi em va molt bé, fa una japonesa fantàstica i em va molt bé. Em poso les mans allà, gairebé no em toca i jo surto millor. Doncs total, que jo ara, després de reiki, però la meva dona em dirà com ha anat, i jo tinc dues versions de com ha anat això. En tinc una, que és veritat, que és, mira, m'he aixecat a les 6 del matí a Madrid, allà vaig fer una conferència a Torrelodones, he agafat un tren, he anat a la SER, he hagut de córrer aquí, he arribat a les 12:05, hi havia 100 i escaig de persones allà, una càmera, perquè això ho passaran, no? Per la intranet, els metges i les infermeres i tothom, he explicat quatre tonteries, més o menys, i aquí estic, i ara vaig corrents cap a Reiki i tal. I això és la veritat, però si jo dic això em deprimeixo, penso quin tio més idiota, no? Que fot aquí l'ICS, venint de Torrelodones, no ha dormit, ha hagut d'anar a la ràdio, ara fa això, ara té Reiki, no sé què. I si explico això, que és la veritat, em deprimeixo. I en canvi jo li diré, hosti, com ha anat collonut? Ahir vaig anar a Torrelodones superbé, aquest matí m'he aixecat a les 6, el despertador ha sonat, he agafat un AVE a les 7, l'AVE va puntualíssim, he dormit tot l'AVE, de meravella, he anat a la SER, fantàstic, he arribat a les 12:05, he firmat 3 llibres, hi havia 100 i escaig de persones, la majoria dones, cosa fantàstica, perquè em sento més guapo, he parlat 1 hora i escaig, tothom atent, estic content que es facin aquestes activitats, que es parli de l'envelliment saludable, de l'activitat física. Estic orgullós que encara que diguem que tot és un desastre, doncs l'ICS organitza això, és a dir, que estem intentant arreglar el món. I a més, després de parlar 1 hora i escaig, jo estic molt millor, perquè jo el que he dit m'ho he cregut, i 3 persones les veig convençudes. És a dir, que crec que 3 sortiran d'allà amb ganes d'arreglar el món amb les seves mans i de fer coses que tinguin sentit. I un 3% és brutal, és la proporció de les comissions que es cobren a Catalunya, però alhora també és una quota molt alta. És a dir, si 3 de vosaltres sou més optimistes gràcies a aquesta xerrada, és, bueno, em sento el puto amo, vull dir que és una meravella això, saps? I jo em diré això. La versió primera és igual de veritat, però si jo em dic la primera em deprimeixo. I en canvi, si dic la segona, d'aquí un any em trucaran per una altra cosa i diré sí. Perquè jo crec que com vivim les coses i com ens les expliquem marca molt. I per tant us convido, sisplau, i us demano que demà us digueu coses boniques, saps? Us digueu, treballo, no sé què, tinc una feina, estic, no sé què. El món és molt complicat, però jo puc fer coses per canviar-lo, saps? I el que estigui a les meves mans ho faré, perquè si ho faig, dormiré bé. I si dormo bé, envelliré saludablement, que és el motiu d'avui. Gràcies.